Benvingudes, benvinguts tots a la sessió formativa que farem avui des de l'agència FPCAT per totes les persones de l'OTG que teniu formació en el servei d'acreditació i que tanmateix assistiu avui per actualitzar els vostres coneixements, conèixer les novetats del servei d'acreditació i resoldre els possibles dubtes que pugueu tenir i que alguns de vosaltres ens heu fet arribar mitjançant el formulari que vau rebre. Soc la Sílvia Viciana, de l'àrea d'acreditació, i em correspon avui iniciar la sessió dient-vos que, pel bon funcionament, mantindrem els micròfons silenciats i les càmeres apagades. Aquesta sessió serà enregistrada i s'editarà per tal que pugui estar disponible tant per vosaltres com per altres companys que no hagin pogut assistir ara mateix i us farem arribar també la presentació que utilitzarem per tota l'explicació. Us demanem també que si teniu algun dubte durant la sessió, espereu al final per fer-lo constar en el xat que hem habilitat. Bé, doncs a continuació us presento les persones que portaran a terme la sessió. En primer lloc, en Fabià Mohedano, com a president executiu de l'agència FPCAT, en Jesús Quiroga, subdirector general d'Ocupació i Territori del SOC, l'Ester París, com a cap de l'àrea d'acreditació de l'agència, i l'equip tècnic de l'àrea d'acreditació format per la Joana López, la Marta Mestres i jo mateixa. Pel que fa al contingut de la sessió, i com veieu en pantalla, intentarem repassar en què consisteix el sistema d'acreditació a través dels punts que hem preparat. Parlarem del sistema FPCAT, del servei d'acreditació, tal com l'entenem ara, quina és l'estructura del sistema de formació i qualificació professionals de Catalunya, com es tramita la inscripció al servei d'acreditació, quins són els requisits per formar part de la xarxa de punts d'informació i orientació del servei, quin és el perfil professional de les persones informadores i orientadores, els drets i compromisos de la persona usuària, quins són els manuals principals que hem preparat i que serveixen per guiar tant la persona usuària com la persona informadora per tot el que és el servei i quins recursos l'agència posa a la vostra disposició perquè pugueu exercir la vostra tasca. Al final de la sessió, com us comentava al principi, intentarem fer un repàs de les consultes que hem rebut amb les respostes que us tenim preparades. Bé, i ara sí, dono la paraula al president executiu de l'agència, el Fabià Mohedano. Bé, moltíssimes gràcies, Sílvia, per aquesta primera presentació. A mi em correspon explicar algunes diapositives que tenen a veure amb el sistema FPCAT. Per què es parla tant d'FP? Us ho diré molt ràpidament, perquè tenim un dèficit molt gran de professionals. I aquest dèficit de professionals, que es pot veure en aquesta gràfica, vol dir que a nivell mitjà una de cada quatre persones de la població activa té aquesta formació. Per tant, si observem la baixa qualificació, un de cada tres de les persones que ara mateix es consideren població activa tenen baixa qualificació. Això què vol dir? Que la gent no sap fer l'ou amb un canuto? No. Hi ha molta gent que sap la seva professió, però mai a la vida els han avaluat, els han acompanyat per obtenir una certificació oficial. Per tant, es parla molt de formació professional per una necessitat de professionals i per l'altra per una necessitat de reduir la baixa qualificació. El servei d'acreditació de competències té aquesta funció. El servei d'acreditació de competències està en el marc de l'agència FPCAT, que és un organisme que ha nascut fa un any i que té com a voluntat institucionalitzar el sistema i donar resposta als serveis bàsics. Els serveis bàsics del sistema, que són l'acreditació de competències, la formació professional i l'orientació i informació. I aquí és on vosaltres jugueu un paper cabdal des de les oficines de treball de la Generalitat. Per tant, animar-vos a conèixer molt més concretament aquest servei que ha canviat des de l'última formació que vau fer i, per tant, només dir-vos que aquesta política pública és extraordinària
per poder impulsar les transformacions del teixit productiu i acompanyar les persones a impulsar la seva trajectòria formativa i professional. Moltes gràcies i feliç jornada. Dono pas al Jesús Quiroga. Endavant, Jesús. Gràcies. Espero que se m'escolti bé. En primer lloc, fer un agraïment a l'agència perquè en el moment en què vam veure que hi havia un desfase entre la informació que teníem i les noves iniciatives que s'havien impulsat des de l'agència, doncs es van posar a disposició nostra per fer aquesta actualització de la informació de les persones que esteu atenent. Aquesta és la segona sessió que fem. La primera la vam fer amb una participació de més de 170 persones i recordeu-vos que per tots nosaltres és importantíssim l'acreditació de competències perquè les oficines de treball són la porta d'entrada de totes les persones i la nostra feina, un dels elements claus, és acreditar aquestes competències per poder facilitar l'accés a nous llocs de treball o a llocs de treball amb una qualificació de les persones, el que els fa més competitives amb elles i a les empreses. Per tant, avui aquesta sessió ha de ser útil. Ha de ser una sessió en la que vosaltres feu totes aquelles preguntes i que sigui efectivament una eina en la que vosaltres us sentiu empoderats i empoderades per tirar endavant aquesta informació i assessorar la gent. Per tant, el que busquem en aquestes sessions d'actualització de dades és que realment siguem un exèrcit a la porta d'entrada per rebre aquelles persones que es poden qualificar i intentar que aquestes persones ocupin llocs de treball de qualificació qualificats, fent més competitives a les persones i a les empreses. Per tant, el que us desitjo a tots és una profitosa jornada en la que aprenem. Dono pas al Jesús Quiroga. Endavant, Jesús. Gràcies. Espero que se m'escolti bé. En primer lloc, fer un agraïment a l'agència perquè en el moment en què vam veure que hi havia un desfase entre la informació que teníem i les noves iniciatives que s'havien impulsat des de l'agència, doncs es van posar a disposició nostra per fer aquesta actualització de la informació de les persones que esteu atenent. Aquesta és la segona sessió que fem. La primera la vam fer amb una participació de més de 170 persones i recordeu-vos que per tots nosaltres és importantíssim l'acreditació de competències perquè les oficines de treball són la porta d'entrada de totes les persones i la nostra feina, un dels elements claus, és acreditar aquestes competències per poder facilitar l'accés a nous llocs de treball o a llocs de treball amb una qualificació de les persones, el que els fa més competitives amb elles i a les empreses. Per tant, avui aquesta sessió ha de ser útil. Ha de ser una sessió en la que vosaltres feu totes aquelles preguntes i que sigui efectivament una eina en la que vosaltres us sentiu empoderats i empoderades per tirar endavant aquesta informació i assessorar la gent. Per tant, el que busquem en aquestes sessions d'actualització de dades és que realment siguem un exèrcit a la porta d'entrada per rebre aquelles persones que es poden qualificar i intentar que aquestes persones ocupin llocs de treball de qualificació qualificats, fent més competitives a les persones i a les empreses. Per tant, el que us desitjo a tots és una profitosa jornada en la que aprengueu molt, en què actualitzeu molt els vostres coneixements i que, a més, feu moltes preguntes perquè tota aquesta informació que facilitaran ara us sigui efectiva i la podeu repercutir en totes aquelles persones que entrin per la porta de les oficines de treball. Per tant, molt bona jornada i gràcies a tots per la feina que feu cada dia, que és importantíssima per nosaltres i, evidentment, per la ciutadania que passen per les oficines cada dia, cada setmana i cada mes. Gràcies. Gràcies, Jesús. Donem pas ara a l'Ester París, la cap de l'àrea d'acreditació de l'agència. L'acreditació de competències professionals és aquell procediment que permet a les persones que han estat treballant durant molt de temps i han estat fent formació no formal reconèixer tots aquests aprenentatges que han fet i acreditar les competències adquirides a través d'aquest bagatge professional i formatiu. Aquest servei és un servei que s'ofereix de manera permanent, sempre està obert i és d'inscripció gratuïta. Com sabeu, abans de posar en marxa el servei d'acreditació de competències professionals, el procediment d'acreditació es feia a través de convocatòries d'acreditació de competències. Ara aquestes convocatòries han desaparegut, sinó que tot es fa a través d'un servei permanent, obert fins als 365 dies de l'any,
i la persona, doncs, això es pot inscriure en qualsevol moment. El que passava abans és que durant les convocatòries s'obria el termini de preinscripció durant un determinat moment, de 15 dies, 20 dies, un mes, i d'unes qualificacions professionals concretes, d'uns àmbits concrets. Això que feia que la persona que estava despistada i que no s'havia enterat de que es posava en marxa la convocatòria, doncs de vegades perdia l'oportunitat de fer la inscripció. I a més, com eren en determinats àmbits, hi havia moltes persones que no tenien l'oportunitat de participar i de poder acreditar aquesta experiència, aquests aprenentatges fets a través de l'experiència professional o de la formació no formal. Per tant, aquests serveis s'adreça principalment a aquelles persones que han anat acumulant durant molt de temps tots aquests aprenentatges a través de la seva experiència, a través de la formació i han anat adquirint aquestes competències professionals per diverses vies. Què ha de fer la persona quan participa en aquest servei? Evidentment, no és un examen, la persona no participa i fa un examen, sinó que ha de participar en un seguit d'entrevistes que preferentment són virtuals, en les quals ha de demostrar la seva competència professional. En acabar el procediment, si la persona demostra que ha adquirit aquestes competències, obté una certificació oficial on consten les unitats de competències que ha demostrat i aquest certificat oficial amb les unitats de competència demostrades li serveix per poder completar la formació d'un certificat de professionalitat o d'un títol de formació professional. Passar per el servei d'acreditació implica molts beneficis per a les persones. Aquí hem posat els principals. Un d'ells, i el que ens agrada molt, és que les persones se senten empoderades. Per què? Perquè hi ha un reconeixement professional de tots aquells aprenentatges que han fet mentre estaven treballant. Aquest empoderament, evidentment, els permet reconèixer aquesta professionalitat i és una nova oportunitat per l'adquisició d'una certificació oficial. Moltes persones han hagut de treballar en alguna feina perquè no tenien la possibilitat de tenir aquesta certificació oficial de formació professional, però evidentment han après moltíssim i a través d'aquest procediment se'ls reconeix aquests aprenentatges. A més, no només es fa una foto del que la persona sap fer, sinó que millora les seves possibilitats d'inserció i reinserció laboral perquè té una acreditació oficial de les competències que ha adquirit i això li permet la mobilitat laboral professional. A més dels beneficis per a les persones usuàries, també hi ha beneficis per a les empreses. Ajuda a identificar el talent de les persones i com a conseqüència garanteix un servei professional de qualitat ja que les persones certifiquen les seves competències. A més, facilita la implantació de models de gestió per competències a les plantilles i permet adaptar el pla de formació a aquelles competències que no han adquirit les persones i, com a conseqüència de tot això, millora la productivitat i la competitivitat de les empreses. Llavors, les característiques principals que ja he avançat una miqueta abans és que la inscripció està oberta els 365 dies de l'any, com a diferència de les convocatòries anteriors que eren preinscripcions determinades en un període determinat concret. Ara s'ofereixen 183 àmbits corresponents a 25 famílies professionals. Hi ha una família professional que no s'ofereix cap àmbit, cap qualificació, perquè no s'oferta ni en els títols de formació professional ni en els certificats de professionalitat. I totes les unitats de competència que comprenen aquests 183 àmbits estan referides al Catàleg Nacional de les Qualificacions Professionals que estan incloses a l'oferta formativa de formació professional de Catalunya. Què vol dir això? Que totes les unitats de competència que s'ofereixen de les 25 famílies o bé estan incloses en un títol de formació professional o en un certificat de formació de professionalitat. Com deia, hi ha una família professional que no es pot oferir. Per què? Perquè les unitats de competència ara mateix no s'ofereixen ni en cap títol ni en cap certificat de professionalitat. A diferència de les convocatòries anteriors, aquest servei no té cap cost per la persona usuària. Abans les persones havien de pagar un preu públic per l'assessorament i un preu públic per l'avaluació. Ara, en l'actualitat, a la persona no li costa res. Simplement s'ha d'inscriure, ha de participar en aquestes entrevistes, però no li suposa cap cost econòmic.
També hi ha una diferència, és que ara el servei d'acreditació es gestiona des de l'agència FPCAT i les actuacions es fan preferentment de manera telemàtica. Abans, quan es feia per convocatòries, participaven als centres de formació professional i la gestió es feia des d'aquests centres de formació professional. Mentre estem preparant tots els aplicatius de gestió d'aquest servei, estem millorant i estem preparant una nova aplicació, tota aquesta gestió es porta des de l'agència per tal de facilitar la gestió i no donar aquest pes als centres de formació professional. I, com he dit abans, hem decidit fer les actuacions preferentment de manera telemàtica perquè així les persones tenen més possibilitats de poder participar i no implica cap desplaçament de les persones usuàries. Els punts d'informació i orientació, a diferència de les convocatòries del procediment anterior, abans les persones s'havien d'habilitar, les persones que estaven en els punts d'informació i orientació s'havien d'habilitar per poder efectuar aquest servei d'informació i orientació. Ara el que fem des de l'agència és que els punts d'informació i orientació han de complir uns requisits i si es compleixen, doncs des d'aquí, des de l'agència, fem aquesta formació perquè les persones que esteu en els punts d'informació i orientació tingueu la informació el més actualitzada possible. I simplement es fa d'aquesta manera. El punt d'informació sol·licita l'alta i des de l'agència fem aquesta formació per tal que estigueu actualitzats. Aquí tindríem de manera resumida el procediment. En un principi, la persona, com a eix central de tot el servei, pot accedir a un punt d'informació i orientació per tal que l'ajudin a fer la inscripció o obtenir informació del servei d'acreditació o bé pot decidir anar a fer la inscripció per ell mateixa. Llavors, quan s'acaba aquesta fase prèvia d'inscripció, començaria ja pròpiament el servei d'acreditació, que comença amb la fase d'assessorament. Aquí, en la fase d'assessorament, a la persona usuària se li assigna una persona assessora que li ajuda a identificar totes les competències professionals que ha anat adquirint durant la seva trajectòria professional i formativa. Llavors, en aquest assessorament, recopila tots els documents i fa aquestes entrevistes, que normalment solen ser tres entrevistes virtuals, a partir del qual la persona s'autoavalua les competències professionals i la persona assessora identifica veritablement del que pot acreditar-se. Finalment, acaba l'assessorament amb un informe d'assessorament que se li dona a la persona usuària on s'inclouen les unitats de competència que la persona pot acreditar. Però aquest informe d'assessorament no és vinculant, és a dir, que la persona usuària pot decidir avaluar-se d'altres unitats de competència que la persona assessora li ha comentat o li ha recomanat que no s'avaluï. Entraríem a la fase d'avaluació, que és la segona fase, on aquí la persona ha de demostrar ja quines competències ha adquirit. En aquesta fase, normalment, la demostració es fa a través d'una entrevista professional online, però també es contemplen altres mètodes d'avaluació, com pot ser la simulació pràctica o l'observació en el lloc de treball. Normalment es fa a través d'una entrevista professional, perquè a través d'una entrevista es pot veure perfectament si la persona ha assolit les competències. En cas de dubte i en cas que les guies d'evidències, que són els instruments que tenim els assessors i els avaluadors per poder assessorar i avaluar, contemplin que hi ha la possibilitat de fer una simulació pràctica o una observació en el lloc de treball, doncs es pot fer en cas de dubte. Per exemple, si la persona només acredita les seves competències per la via de formació no formal, és a dir, que ha adquirit les competències a través de la formació no formal, doncs és aconsellable, a més de l'entrevista, fer una simulació pràctica, perquè la persona acabi de demostrar les competències. Llavors, quan s'acaba aquesta fase, que es fa a través d'una persona avaluadora,
doncs entraríem a l'última fase, que és la fase d'acreditació, que és quan ja a la persona se li expedeix el certificat d'unitats de competència acreditades on consten les unitats de competència que ha demostrat. I a més, també se li dona una proposta de continuïtat formativa on se li expliquen quines vies, quin itinerari formatiu pot fer per tal de completar la seva formació. I aquí entraríem ja en l'última part d'aquestes etapes, que és quan ja la persona té l'opció de fer la inscripció a l'acció formativa per completar la qualificació o bé a través d'un certificat de professionalitat o a través d'un títol de formació professional. En cas que la persona acrediti totes les unitats de competència de la qualificació del certificat de professionalitat, pot sol·licitar directament que li atorguin el certificat de professionalitat. En cas que no hagi acreditat totes les unitats de competència d'aquell certificat de professionalitat, haurà de completar els mòduls formatius que no estan relacionats amb les unitats de competència acreditades. A veure, la formació professional té caràcter parcial i acumulable. Això què vol dir? Que les unitats de competència són el nexe entre els certificats de professionalitat i els títols de formació professional. Llavors, la persona va acumulant. Si acredita unes unitats de competència, aquestes es van acumulant i li serveix per poder convalidar o bé part d'un títol o demanar l'exempció d'un certificat de professionalitat, d'una part del certificat de professionalitat. Per tant, l'oferta de formació professional inclou tant la formació professional inicial de l'àmbit educatiu, que serien els títols de formació professional, i la formació per a l'ocupació de l'àmbit laboral, que són els certificats de professionalitat. I tots ells responen al catàleg de qualificacions professionals de Catalunya. En aquest catàleg n'hi ha totes les unitats de competència, totes les qualificacions, i sempre la unitat de competència és la moneda de canvi. Aquí tenim l'estructura d'una qualificació professional. Si us fixeu, a la part de dalt de la diapositiva tenim diferents unitats de competència. La unitat de competència A, la unitat de competència B i la unitat de competència C. Totes aquestes unitats de competència estarien formant la qualificació professional. Bé, veiem ara de què es composa aquesta oferta formativa i partim de la unitat de competència. La unitat de competència és la unitat mínima acreditable, que és el nucli de tot el sistema, que permet la correspondència entre certificats de professionalitat i els títols formatius. El sumatori d'unitats de competència, tal com veieu a la part superior de la diapositiva, constitueix el que anomenem una qualificació professional. I què és una qualificació? Doncs no és res més que una activitat que està reconeguda en el món de treball. A l'exemple que veieu a la part inferior, doncs es mostren una sèrie d'unitats de competència que conformen la qualificació professional, en aquest cas de perruqueria. Bé, pel que fa a l'àmbit laboral, un certificat de professionalitat equival sempre a una única qualificació professional. Aleshores, el certificat de professionalitat, com ja sabeu, és un document oficial que acredita que la persona que l'obté té els coneixements, les habilitats i les aptituds per desenvolupar una activitat laboral d'acord amb les exigències del món de treball. En aquest cas, veiem l'exemple de les unitats de competència, tal com comentàvem abans, conformen una qualificació i aquesta qualificació, en el cas d'exemple, la qualificació de perruqueria, és equivalent, en aquest cas, a un certificat de professionalitat que porta per títol el mateix nom. Pel que fa a l'àmbit educatiu, i tal com veieu a la imatge, l'abast d'un títol formatiu és molt més ampli que el d'un certificat de professionalitat. Per què? Doncs perquè el títol formatiu pot contenir una o més qualificacions, per tant, d'entrada ja veiem una diferència amb el certificat, pot contenir més d'una qualificació professional, també pot contenir diverses unitats de competència i, alhora, pot contenir altres continguts. Però el que sí que observem sempre és que hi ha
la unitat de competència com a element comú que acaba sent el nucli de tot el sistema. En el cas de l'exemple, a la part inferior, estem veient que la qualificació professional de perruqueria, la qualificació professional de cures estètiques de mans i peus, més algunes unitats de competència, més altres continguts, donen peu a tot un cicle, en aquest, un cicle formatiu de grau mitjà, que és el de perruqueria i cosmètica capil·lar. Bé, anem a parlar ara dels nivells de les qualificacions. Quants nivells poden tenir les qualificacions professionals? Doncs s'ha estructurat un sistema de 3 nivells en funció de la complexitat de les tasques que ha de realitzar la persona. Aleshores, les qualificacions de nivell 1 corresponen a activitats simples que formen part d'uns processos més o menys estàndard i que requereixen uns nivells generalment que són bàsics, tant a nivell teòric com a nivell pràctic. Si seguim amb la família d'imatge personal que comentàvem abans, doncs en el cas del món de la perruqueria i l'estètica estaríem parlant d'un lloc de treball d'auxiliar. Pel que fa al nivell 2, parlaríem d'activitats que formen part d'un procés, que requereixen una capacitat d'utilitzar uns instruments, però no molta dificultat tècnica, i que permet exercir una tècnica de forma més o menys autònoma. I en el cas de la imatge personal parlem de perruquers, maquilladors, etc. Pel que fa al nivell 3, doncs aleshores estem parlant ja d'unes tasques que impliquen generalment una certa responsabilitat, una coordinació, avaluació de persones, etc. I pràcticament parlem sempre de persones especialistes. Bé, i quina és la correspondència, com dèiem, quina és la correspondència entre les qualificacions, els certificats de professionalitat i els títols? Doncs mireu, tal com veieu a la diapositiva, si ens situem a la columna central i partim de la qualificació, una qualificació professional de nivell 1, en el nivell superior, les que estan marcades en color lila en la diapositiva, la qualificació de nivell 1, si mirem a l'esquerra, veiem que correspon a un certificat de nivell 1. Si mirem a la dreta, veiem que correspon a un cicle formatiu de grau bàsic. I conforme anem descendent, podem anar veient les diferents correspondències. Les qualificacions de nivell 2 equivalen a certificats de professionalitat de nivell 2 i, en el cas dels cicles, equivalen a cicles formatius de grau mitjà. Per últim, les de nivell 3 corresponen a certificats nivell 3 i a cicles formatius de grau superior. Totes les qualificacions s'integren en aquest catàleg i es classifiquen com a criteri d'ordenació amb 26 famílies professionals, que són les que veieu ara mateix en pantalla. Bé, doncs ara mirarem de donar pas a la companya, la Marta Mestres, que us explicarà com es tramita la inscripció i quin és el sentit dels àmbits en el servei d'acreditació. La inscripció al servei d'acreditació de competències professionals es fa per àmbits. Un àmbit és un conjunt de competències professionals que conformen un certificat professional o un títol de formació professional que s'inclou en una de les 25 famílies professionals. Cada àmbit comprèn una o diverses qualificacions professionals. I alhora, cada qualificació comprèn una o diverses unitats de competència, que és el conjunt mínim que es pot ser objecte d'acreditació. Si ens fixem en un exemple de triar la família professional d'imatge personal, veiem que té tot aquest seguit d'àmbits. De primer nivell, el de perruqueria i estètica. De segon nivell, en té dos, estètica i bellesa, perruqueria i cosmètica capil·lar. I de tercer nivell, estilisme i direcció de perruqueria, estètica integral i benestar, caracterització i maquillatge professional, termalisme i benestar, assessoria d'imatge personal i corporativa. En aquest exemple, veiem això, que estem dins de la família d'imatge personal. Hem triat, en aquest cas, l'àmbit de perruqueria i cosmètica capil·lar i aquest contindria dues qualificacions professionals, que serien les de perruqueria i cures estètiques de mans i peus. Si anem desgranant i anem baixant el nivell de detall, arribem a la unitat més petita, que seria la unitat de competència. Tornem a estar situats. Família professional, imatge personal, àmbit perruqueria i cosmètica capil·lar, qualificació hem triat la de perruqueria i la qualificació
la qualificació professional de perruqueria inclouria aquest seguit d'unitats de competència. Serien preparar els equips i rentar i condicionar el cabell i cuir cabellut, realitzar l'anàlisi capil·lar per dissenyar protocols de treballs tècnics i aplicar cures capil·lars estètiques, realitzar canvis de color totals o parcials en cabell, etc. Bé, com que la inscripció al servei es realitza per àmbits, és important que sapiguem identificar l'àmbit. Aleshores, els punts d'informació podeu servir-vos d'aquesta eina que tenim al portal de l'agència, el cercador d'àmbits. La relació més directa generalment es fa per l'ocupació. Per tant, si entrem en el cercador, fixeu-vos que tenim un cercador general, allà on hi ha la lupa, que podeu posar la paraula clau que considereu. O bé podeu fer 3 cerques per filtres que venen justament a la línia inferior, que podríem filtrar per família, per ocupació o bé per àmbit. En aquest cas, si la persona que ens ve a demanar informació ens indica que és perruquer, doncs podríem venir en aquest filtre i posar perruquer. I aquí a baix, en el cercador, ja ens mostra aquests 4 resultats. I què veiem? Que se'ns estan pintant en el cercador aquests 4 àmbits: assessoria d'imatge personal i corporativa, estilisme i direcció de perruqueria, perruqueria i cosmètica capil·lar, perruqueria i estètica. Si féssim una altra cerca similar, però en aquest cas, per exemple, d'estètica, si us fixeu en la imatge, en aquest cas la cerca ens ha retornat un parell de pàgines. Doncs també tenim aquí llistats tots aquests àmbits. L'important és que intentem, a través de l'ocupació o de les tasques que fa diàriament la persona, esbrinar quin és l'àmbit que més li convé per enfocar cap allà la inscripció en el servei. D'acord, passo la paraula a la Sílvia, que continuarà explicant-nos els requisits d'admissió. Veiem ara els requisits que han de complir les persones usuàries per poder-se inscriure pel que fa a 4 elements: la nacionalitat, l'edat, l'experiència laboral i la formació no formal relacionada. Per poder ser admès al servei d'acreditació, cal tenir la nacionalitat espanyola o un dels documents següents: el certificat de registre de ciutadania comunitària, la targeta de família de ciutadà de la Unió Europea, l'autorització de residència o de residència i treball a Espanya en vigor, o bé la sol·licitud de protecció internacional prevista a la Llei 12, la reguladora de dret d'asil i de protecció subsidiària. Pel que fa als requisits d'edat, aquests són diferents en funció de si la persona es presenta o vol acreditar unitats de competència de nivell 1 o bé vol acreditar unitats de competència de nivell 2 o 3. Pel que fa a les de nivell 1, és suficient en tenir 18 anys en el moment de presentació de la sol·licitud. Pel que fa a les unitats de nivell 2 i 3, és necessari tenir complerts els 20 anys en el moment que es tramita la sol·licitud. Pel que fa a l'experiència laboral, és important tenir en compte que en el moment de la inscripció el que es computa són els últims 15 anys transcorreguts abans de la presentació de la sol·licitud. Insistim aquí perquè aquesta és una consulta que ens heu fet arribar i que forma part dels dubtes que alguns de vosaltres teniu. Aleshores, al moment de la inscripció, el que es computen són aquests 15 anys, que són els que estableix la norma. Experiència laboral d'almenys 2 anys amb un mínim de 1.200 hores treballades en total, que equivaldria a uns 150 dies de 8 hores treballades, 150 dies de jornada completa. La diferència està entre unitats de competència, un altre cop, serien els 2 anys amb un mínim de 1.200 hores per unitats de competència de nivell 1. I en el cas de nivell 2 i 3 serien 3 anys amb un mínim de 2.000 hores treballades. Aquestes 2.000 hores treballades equivaldrien a 250 dies de 8 hores. Pel que fa a la formació no reconeguda oficialment, la formació no formal, de la que parlem habitualment, el que es té en compte i el que es computa no són 15 anys, sinó que són 10 anys transcorreguts abans de la presentació de la sol·licitud. En aquest cas, si s'han d'acreditar competències de nivell 1, la formació relacionada ha de ser d'un mínim de 200 hores. Si es tracta d'unitats de competència de nivell 2 i 3, estaríem parlant de 300 hores. Bé, si la persona usuària
reuneix els requisits d'admissió, perquè els revisa i creu que els reuneix, però manifesta que no pot justificar-los documentalment, doncs perquè no disposa dels documents, l'empresa ha tancat, ja no els pot demanar, fa molt temps que va deixar de treballar, etc. Si és aquest el cas i aquesta persona té més de 25 anys, igualment es pot inscriure al servei d'acreditació, pot tramitar la seva inscripció. Quan arribi, en el moment de la inscripció, haurà de fer constar que té aquesta circumstància, que la normativa més l'avala, i aleshores, quan estigui en la fase d'assessorament, que abans comentava l'Ester, doncs la persona usuària emplenaria l'historial professional en mode de declaració responsable, perquè, esclar, aquesta persona està accedint a un servei per acabar obtenint un certificat oficial, que no ens oblidem que al final del servei d'acreditació l'objectiu és arribar a obtenir aquest certificat oficial i atès que no pot demostrar-ho documentalment, doncs emplenaria el seu historial i el faria arribar a la persona assessora analitzaria tot el que consta a l'historial i a través de l'entrevista i la conversa amb ell, doncs, la persona assessora decidiria si procedeix o no la inscripció definitiva, és a dir, si aquesta persona pot continuar participant en la resta de fases del servei o aquesta persona s'ha d'excloure. Per tant, això correspon determinar-ho a la persona assessora. Anem a veure quins són els passos a seguir per fer la inscripció. Bé, en primer lloc, s'ha de saber de quin àmbit s'ha d'inscriure la persona. Aleshores, per saber l'àmbit, tal com ens comentava abans la Marta, doncs l'agència posa a disposició a la seva web un cercador d'àmbits en el qual es pot fer una cerca per ocupació, una cerca per lloc de treball, que finalment potser és el que ens dona més la pista sobre en quin àmbit s'ha d'inscriure. Al final, aquella persona on té l'experiència laboral, on té la formació no formal. Doncs si seguim amb l'exemple d'abans, bàsicament aquesta persona ha exercit com a perruquer o com a perruquera. Doncs aleshores aniríem al cercador d'àmbits, buscaríem l'ocupació perruquer i a partir d'aquí veuríem quin és l'àmbit o quins són els àmbits en els que es pot arribar a inscriure aquesta persona. Què més s'ha de fer? Doncs el següent pas seria disposar d'un currículum. Un currículum que no ha de ser un currículum molt exhaustiu, és a dir, seria suficient amb que el currículum fos actualitzat i la persona el pot presentar en qualsevol forma que consideri. De totes maneres, si hi ha persones que no disposen de currículum, doncs a la web de l'agència es pot consultar un model de currículum. El que sí que es demana en el moment de la inscripció és que el currículum tingui un format determinat, però és per un tema d'admissió de fitxers del programa informàtic. Aleshores, es poden presentar en diferents formats. I per últim, si ja es disposa, un ja sap en quin àmbit s'ha d'inscriure, té el currículum a mà, doncs directament tramitar la inscripció al servei d'acreditació. Mirarem aviam si podem entrar a la web. Des de la pestanya d'acreditació podem anar al bloc Em vull acreditar. La pàgina web de l'agència està dividida en dos blocs. La part de l'esquerra Em vull acreditar, la part de la dreta Vull col·laborar i ara estem en la part de l'acreditació. Imaginem que som una de les persones usuàries que es vol presentar en el servei. A més que molts de vosaltres ja us heu trobat perquè segur que ja heu fet moltes orientacions en aquest sentit. Bé, doncs entrem al bloc d'Em vull acreditar. Anem a la inscripció. I, com veieu, en aquesta pàgina es desglossen els passos que acabo de comentar ara. En primer, has de saber quin àmbit, en segon, has d'adjuntar el currículum, en tercer lloc, has de fer una inscripció al servei. Podem anar directament al tercer pas. Bé, en aquest bloc ja veieu que disposeu d'un manual d'instruccions, aquí a l'esquerra, en vermell. Aquest és un manual en PDF que us podeu consultar, us podeu descarregar si convé. Conté totes les captures de pantalla i el pas a pas de com tramitar la inscripció. Us recomanem que el consulteu si encara no ho heu fet. I també posem a disposició un vídeo
un vídeo en directe sobre com es pot gravar una sol·licitud d'inscripció i alhora un enllaç, que és aquest que hi diu si necessites ajuda, que és un enllaç, si en algun moment la persona usuària s'encalla en el procés, no sap com avançar, es pot emplenar un formulari que ens arriba a la nostra bústia i nosaltres ens posem en contacte amb la persona que ha formulat el dubte. Anem a veure si podem entrar a la inscripció. Bé, el primer dels enllaços, començaríem amb el pas 1, la presentaríem per internet. Evidentment, hi ha les dues opcions, per internet o presencialment, però preferiblement és un tràmit que sí que demanem a les persones usuàries i vosaltres en aquest sentit, si els esteu informant, que aconselleu a les persones que el facin per internet. De fet, la nostra experiència ens diu que ja pràcticament la totalitat de persones que es presenten ho fan per internet. En gairebé 10.000 sol·licituds que hem rebut del servei fins ara, de moment en paper no n'estem rebent. Bé, la pàgina d'inscripció, de la sol·licitud d'inscripció, no deixa de ser un formulari com molts altres als que esteu habituats. Per tant, s'haurien de tenir preparades les dades personals, nom, cognoms, passo una mica per sobre de tots aquests camps per no detenir-nos. Únicament farem esment d'algun que pot generar algun dubte. La part de l'adreça de residència, la part del codi postal, convé entrar-la aquí perquè a l'apartat província i on diu a sota població, el desplegable està una miqueta tallat. Llavors, el codi postal s'entra en el camp de codi postal. La resta de camps s'emplenen normalment tenint cura que en els camps que tenen marcats un asterisc són camps d'emplenament obligatori. Si anem baixant per la sol·licitud, la persona haurà de marcar que declara els requisits d'admissió, que són aquests que hem repassat ara, disposa de requisits d'admissió per presentar-se. A continuació, ha de seleccionar amb la lupa l'àmbit de la qualificació professional, l'àmbit de les qualificacions professionals amb la lupa. Quan faci una cerca amb la lupa, podrà entrar directament l'àmbit i seleccionar el que desitgi. A continuació, ja està pautat, les opcions disponibles, es passa aquesta frase cap a la dreta, com diu, seleccioneu alguna de les opcions, la passem cap a la dreta, i a continuació hi ha l'apartat dades que allego. Sobre aquest apartat ens heu fet arribar alguna consulta des de les oficines. Aquí es tracta de posar els dies d'alta que la persona ha estat fent aquestes tasques. Es tracta de posar si la persona ha desenvolupat les tasques com a assalariada o bé com a persona voluntària, persona becària, i també si el que ha rebut és formació no formal, formació no reconeguda oficialment. També ho farà constant aquí, en aquestes caselles. En el cas, com explicàvem abans, que es tracti d'una persona major de 25 anys que no pugui justificar documentalment els requisits, aleshores haurà de marcar la segona opció. La segona opció que diu no puc justificar completament els requisits mitjançant la documentació requerida. A continuació, caldrà marcar la casella de la situació que la persona al·lega, situació o situacions. Pot ser que hi hagi persones que puguin marcar diferents caselles. I després caldrà adjuntar el currículum que comentàvem abans. Només cal disposar d'un currículum. Si la persona ha al·legat diferents situacions, el programa demanarà un fitxer per cada situació, però es pot adjuntar el mateix currículum. No hi ha problema. Amb el mateix currículum queden justificades totes les situacions laborals. I per últim, la casella del declaro, conforme totes aquestes dades són certes. Al final de la sol·licitud s'han d'acceptar les condicions i enviar la sol·licitud. Bé, tornarem ara a la presentació i us comentem que quan s'envia la sol·licitud, les persones reben a l'adreça electrònica que han fet constar, reben un resguard d'inscripció que és important conservar durant tot el procediment. Aquest resguard conté un codi que associa
aquella sol·licitud amb la persona usuària que l'ha tramitat. Aleshores, és important conservar aquest resguard. Bé, per últim, sobre la inscripció, i com comentàvem abans, us recomanem molt visionar el vídeo que hem penjat al web amb els passos a seguir per tramitar-la, que consulteu el manual d'inscripció amb les captures que hem comentat abans i que tingueu en compte que es recomana que la persona usuària faci la inscripció només d'un àmbit, inicialment només d'un àmbit. I un cop hagi passat pel servei d'assessorament i per la fase d'avaluació, aleshores, si li interessa, tramiti la inscripció per més àmbits. Aquest és el consell que donem des de l'agència. Igualment, si en el moment de fer la inscripció la persona s'equivoca d'àmbit, que és una cosa que també pot passar, doncs quan la persona assessora el rebi i li faci l'entrevista, es pot fer una esmena de l'error, es canvia l'àmbit i no hi ha cap problema per continuar amb el procediment. Bé, doncs ara dono pas a la meva companya, la Joana, que us farà una explicació dels punts d'informació i orientació. Bona tarda. Us explicaré els requisits que són necessaris pels punts d'informació i orientació del servei. Prèviament a la inscripció al servei d'acreditació, és molt recomanable que la persona usuària s'adreci a un punt d'informació i orientació que l'ajudi i l'ofereixi acompanyament. Tot i no ser una fase obligatòria del procés d'acreditació, sí que és molt aconsellable. Quines entitats són punts d'informació i orientació? La normativa bàsica, el Reial Decret 1224/2009, modificat pel 143/2021, estableixen que s'ha d'oferir informació i orientació del servei d'acreditació com a mínim des dels centres educatius que imparteixen ensenyaments de formació professional, dels centres d'educació per a persones adultes, dels centres autoritzats per impartir formació professional per a l'ocupació i de les oficines d'ocupació. No obstant, també poden ser-ho les oficines joves, els punts d'informació juvenil, gremis, associacions, etc. Quins serien els requisits per ser punts d'informació i orientació? En primer lloc, disposar de persones professionals per oferir la informació i l'orientació. En aquest sentit, l'agència programa periòdicament unes sessions informatives per oferir informació actualitzada del servei. En segon lloc, disposar d'un espai físic o virtual per dur a terme l'atenció a les persones. I, finalment, incorporar informació a la seva web. Què s'ha de fer per sol·licitar l'alta o actualitzar les dades? En el cas de les oficines de treball, hauran de rebre instruccions del SOC sobre a qui de l'oficina correspon sol·licitar l'alta. Dins del portal FPCAT hi ha una pàgina específica per als punts d'informació que mirarem d'entrar-hi ara mateix. I com hem vist abans, tenim els dos blocs de la web de la pàgina d'acreditació, em vull acreditar i soc col·laborador. En aquest cas, anirem al bloc de soc col·laborador per mostrar la pàgina dels punts. Entrem al bàner de punts d'informació i orientació i aquí tenim la pàgina dels punts. Tenim 3 bàners. En primer lloc hi ha per sol·licitar l'autorització com a punt d'informació. En segon lloc, tenim el formulari per si hem de modificar dades o si hem de sol·licitar una baixa. I en tercer lloc tenim un bàner que és molt interessant perquè és un recull de preguntes que ens han anat fent els punts en les diferents sessions que hem anat fent i que és molt interessant que doneu una ullada perquè molt probablement algunes de les qüestions que tingueu aquí ja estiguin i trobeu la resposta. Si tornem a la pàgina dels punts, hi veurem que a la part de sota hi ha un espai de recursos on l'agència hi posa a disposició dels punts eines que els poden ser d'utilitat de cara a mostrar-li a les persones. Més endavant, les meves companyes us entraran més en detall en aquests recursos.
I ja que estem en la pàgina de l'agència, en la web de l'agència, us mostraré com accedir al cercador dels punts d'informació, perquè tenim un cercador també. En aquest cas, tornarem a la pàgina de l'acreditació i en aquest cas hem d'anar en el bloc del Vull acreditar. Si entrem aquí en el bloc del Vull acreditar, hi trobarem els punts d'informació d'orientació i d'aquí hi accedirem al cercador de punts d'informació. Es poden cercar ben introduint una paraula clau o bé a través d'uns camps que els més utilitzats són localitat, codi postal, província o denominació. Bé, i ara tornarem a la presentació, continuarem amb la presentació. Quin és el perfil professional de la persona informadora i orientadora? Les persones informadores i orientadores són una peça clau per assegurar que les persones usuàries que volen acreditar competències professionals rebin un servei efectiu i de qualitat. Quines serien les seves funcions? En primer lloc, informar del servei d'acreditació de competències, d'inscripció, requisits d'admissió, etc. Després, donar suport a la persona usuària en el procés d'inscripció. I finalment, garantir que la persona usuària prengui mitjançant un llenguatge i material adaptat, si ho necessités, prengui les decisions de manera fonamentada en relació amb la seva participació en el servei. Quines serien les situacions bàsiques que hauria de dur a terme? Com a mínim, els punts d'informació han d'oferir acollida a la persona interessada pel qual oferint-li informació general del servei, explicació i lliurament, si fos el cas que ho necessités, de la guia de la persona usuària, oferir-li suport per relacionar la seva experiència professional i o la formació que tingués de cara a poder triar l'àmbit per la inscripció i, finalment, donar suport en els tràmits telemàtics en cas que la persona us necessités. Pel que fa a les actuacions complementàries que també poden dur a terme, si en el cas que el punt volgués oferir un servei més complet, serien recollir les dades bàsiques de la persona usuària a través d'una entrevista, donar suport en l'elaboració i l'actualització del currículum necessari per la inscripció i, finalment, elaborar i lliurar el document d'orientació amb les observacions i recomanacions de la persona que sol·licita informació. I, seguidament, la meva companya Marta us explicarà els drets i compromisos de la persona usuària. Bé, bona tarda. Ens estan demanant que agilitzem la presentació i penso que això, com que la tindreu disponible, si us sembla, ho passem una mica de pressa. Els drets de la persona usuària, que seria participar voluntàriament, veure garantida la confidencialitat i protecció de dades, utilitzar els permisos de formació en cas, segons es recull a l'article 12 del decret 395/2007, rebre un tracte que garanteix la igualtat d'oportunitats, no discriminació i accessibilitat universal, ser informat dels resultats en la fase d'assessorament i, si ho creu oportú o no, passar independentment dels resultats a la fase d'avaluació, ser avaluat mitjançant un procés transparent, objectiu, fiable i vàlid, ser informat dels resultats i els seus efectes i, en cas de disconformitat, es reclamar davant de la comissió avaluadora i presentar, si escau, recurs d'alçada. Els compromisos de la persona usuària ha de garantir que la informació que aporta és verificable i certa, demostrar en tot moment la seva identitat, aportar la documentació que sigui necessària durant la seva participació, complir amb les instruccions de les persones assessores i avaluadores per facilitar el procés,
en cas que es realitzin per videoconferència, que és el més recomanable, ha de tenir els recursos informàtics corresponents per tal que es pugui desenvolupar. En cas que aquesta persona no en disposés, us podeu posar en contacte amb l'agència i miraríem d'establir alguna solució. S'ha de tenir en compte que han de tenir un correu electrònic propi i un telèfon on se'ls pugui contactar. S'han d'identificar visualment i en cap moment poden enregistrar les sessions. Bé, a l'apartat de recursos, a la pàgina dels punts d'informació teniu la guia per a la persona usuària, també teniu la guia d'informació i orientació que ja la coneixeu i tot un seguit d'altres recursos de difusió com podrien ser cartells de campanya, vídeos, imatges per les xarxes socials. Tenim la guia d'informació i orientació per tots aquests recursos els acabem de veure al cercador i en cas que tingueu qualsevol dubte podeu posar-vos en contacte amb l'habilitació.fpcat@gencat.cat. Seguim endavant. També tenim el canal de YouTube on tenim enregistrats i penjats força vídeos, entre ells alguns d'aquestes sessions formatives que anem fent regularment. També tenim un compte de Twitter on es va fent difusió d'actuacions concretes. També tenim el diari de l'FP, on hi ha notícies i articles d'opinió sobre formació professional i el butlletí del sistema FPCAT, on també hi ha una publicació mensual per informar les persones i professionals. Bé, i passem a la part que us interessava, que és les consultes que hem rebut i que ara us donarem resposta. Passo el torn de paraula a la Sílvia. Gràcies. Bé, doncs, com comentava la Marta, passem ja a la fase de consultes, ja que molts de vosaltres ens heu demanat que anem directament amb aquest bloc. Hem mirat de recollir les que ens heu arribat i donar-vos resposta. Algunes de les consultes són recurrents, això també us ho comentem, i mirem de reflectir-les aquí. Les teniu aquí mateix a les diapositives perquè les pugueu seguir. Ens heu preguntat quin és el temps aproximat de resolució de les sol·licituds d'inscripció, tant mitjançant el formulari com ara en el xat que us estem llegint. Doncs a veure, el termini des que es fa la inscripció i com us ha comentat la cap de l'àrea, també pel xat, i fins que s'obté la certificació, és un termini estimat de 6 mesos. Aleshores, les persones s'intenten atendre per ordre d'inscripció. El que sí que és cert és que hem tingut una allau d'inscripcions i que anem donant resposta a mesura que podem. Ens agradaria anar més ràpid, doncs sí, però intentem fer el que podem amb els recursos que tenim, suposo com totes les unitats. Aleshores, sí que hi ha casos concrets en què pot ser que es demori l'atenció a una persona o que es demori l'obtenció del certificat, doncs bé perquè al principi hi hagi algun problema per constituir una comissió avaladora i, per tant, iniciar tot el procés, però en qualsevol cas el que sí s'intenta és posar-se en contacte amb la persona en concret i enviar-li un correu electrònic. Els correus electrònics se n'han enviat a les persones en el cas que s'hagi vist que el procediment es podia demorar més de l'esperat. Aleshores, el servei es va endegar a finals de febrer d'aquest any, del 22, i avui tenim pràcticament 10.000 sol·licituds, com comentàvem abans. Més preguntes. Ens dieu, poden participar al servei d'acreditació persones sense competències digitals? Doncs sí, en principi sí. El que sí que és necessari és tenir un telèfon i un correu electrònic de contacte en el que es puguin fer arribar les comunicacions. Aleshores, la persona informadora pot ajudar aquesta persona que està mancada de competències a emplenar la seva inscripció, si és que li costa accedir a un ordinador i emplenar un formulari. Aquest és una mica el sentit, o gran part de la feina dels informadors. I quan arribi a la fase d'assessorament i avaluació, aquestes persones han d'establir quines són les mesures per poder-la assessorar i poder-la avaluar. De moment no tenim incidències en aquest sentit. Evidentment, si es dona el cas que hi ha alguna persona que té una dificultat extrema, doncs és l'agència la responsable de fer el possible perquè se la pugui assessorar i avaluar malgrat no disposar de competències digitals.
Què més? La persona usuària està obligada o ha de saber quines unitats de competència pot acreditar o no pot acreditar? Doncs no és responsabilitat de la persona usuària. Estem parlant d'un món certament tècnic i, per tant, la identificació concreta d'unitats de competència no li correspon a la persona usuària. Ella només podrà explicar què és el que ha fet a la seva vida laboral o què és el que ha après mitjançant la formació. Però aquesta tasca correspon a l'assessor, no correspon en cap cas a la persona usuària. I què passa si la persona, l'experiència que té és de fora de la Unió Europea? Pot acreditar o no pot acreditar? Bé, aquí s'ha de tenir en compte la diferència entre les professions que són regulades i les que no ho són. Aleshores, si la professió està regulada, les competències s'han d'haver acreditat al país on s'ha treballat. Aquesta és una diferència. Aleshores, si no està regulada, si la persona compleix els requisits d'admissió i aporta els documents amb una traducció jurada en qualsevol de les llengües oficials, aquella inscripció s'admet i la persona pot participar en el servei. Una pregunta que hem comentat abans quan parlàvem de requisits d'admissió i quins anys es computen, si es computa tota la vida laboral o només els darrers 15 anys. Aviam, les dades que s'al·leguen a la inscripció, insistim, són únicament dels darrers 15 anys per admetre la inscripció. Són els 15 anys per experiència laboral i 10 anys per la formació. Perquè els requisits normatius diuen que han de ser aquests darrers. A més, la darrera reforma del Reial Decret així ho va establir. Un cop la persona participa en el servei i aporta tota la seva motxilla d'experiència, motxilla formativa, aleshores sí que es valorarà tot el que aquella persona ha fet per poder determinar si demostra o no demostra les unitats de competència. Però per la porta d'accés estem parlant sempre de 15 anys per l'experiència laboral i 10 per la formació. Què més? Dubtes tècnics sobre el tema de l'adjunció del currículum, que hem vist que ens heu fet arribar per formulari i també han sortit alguns temes aquí en el xat. A veure, s'ha de disposar d'un currículum, d'un fitxer que sigui un currículum. En quin format? Doncs ara mateix l'aplicació informàtica admet PDF, JPG, ZIP o RAR. Admet un Word? No. Un Word actualment no l'admet l'aplicació, és un tema tècnic. Aleshores, si la persona disposa d'un Word, es convertiria a PDF i es podria adjuntar. Com hem dit abans també, si la persona al·lega diferents situacions, ha d'adjuntar un currículum per cada situació? Aviam, en el que és el tràmit d'inscripció, el programa demana adjuntar un fitxer, però podeu adjuntar el mateix currículum 2 o 3 vegades, tantes com situacions al·legui la persona. El tràmit d'inscripció, ara mateix és el que és, voldríem fer alguna millora tècnica, però ara mateix no estem en disposició de poder fer aquest canvi. Però us comentem aquest tema perquè sí que ens heu fet arribar alguns dubtes sobre l'adjunció del currículum. Ara en el xat una companya comentava que pot ser que es doni algun problema amb arxius que tinguin un nom massa llarg. No ens arriba cap incidència en aquest sentit, però ho revisarem igualment. S'ha d'adjuntar altra documentació justificativa, com es feia abans en el procediment, el que era l'acreditat? No. Ara mateix no cal adjuntar res, ni informes de vida laboral, ni certificats, ni títols, ni res. Només s'ha d'adjuntar el currículum quan el demani. I si és el cas de la persona major de 25 anys, ni això. La persona que no té 25 anys i no té requisits i no els pot demostrar, no ha ni d'adjuntar el currículum. Per tant, com a molt, un currículum que estigui actualitzat. Més preguntes. Es preguntava una companya d'una oficina què passa si no s'acrediten totes les unitats de competència d'una qualificació professional. No es pot arribar a obtenir una qualificació completa. Aleshores, si no la tenim completa, què passa? No tenim un certificat professional, hem perdut el temps, què és el que passa? Doncs a veure, al finalitzar el procediment, se li lliura a la persona un certificat en què se li reconeixen quines són les que ha superat. Suposem que no arriba a completar una qualificació. Si no corresponen a tota una qualificació, el que diem és que allò té efectes d'acreditació parcial acumulable. I què significa això? Doncs que
podria arribar a aconseguir un certificat de professionalitat o un títol de formació, evidentment, cursant la resta de formació que li falta. Aleshores, aquest certificat que li expedeix l'agència li permet obtenir un certificat de professionalitat si cursa els mòduls formatius de les unitats de competència que no ha aconseguit acreditar pel servei d'acreditació. Clar, aquesta persona està exempta de cursar aquests mòduls perquè ja els ha superat, perquè ja els ha acreditat. Aleshores, hauria de superar només els que se li indiquin en el moment d'inscriure's en el certificat i presentar el certificat de l'agència, doncs li diran, miri, vostè ha de cursar aquest mòdul i aquest mòdul, que són els que li manquen. Si la persona té l'objectiu d'aconseguir un cicle, no un certificat, sinó que vol més enllà, perquè la persona vol aconseguir un cicle formatiu, doncs aleshores el primer que ha de fer és matricular-se en el cicle. I, evidentment, per matricular-se, aquesta persona ha de tenir els requisits acadèmics. Els requisits acadèmics que es determinen des del Departament d'Educació. Aleshores, un cop matriculat, podria cursar els mòduls que estiguin associats a totes les unitats de competència que no ha aconseguit acreditar. I, a més, aquells altres continguts que hem parlat al principi de la sessió i que formen part del títol i que no són purament unitats de competència relacionades amb qualificacions, sinó que són altres continguts de títols i que són necessaris per arribar a obtenir-los. Què més ens heu preguntat? I quantes entrevistes s'han de fer en total? Aquestes entrevistes són virtuals, són presencials. Bé, al llarg de l'explicació jo crec que ja hem passat per aquí. La idea és que la persona usuària faci únicament 3 entrevistes d'assessorament i una entrevista d'avaluació. Si s'ha de fer alguna altra entrevista extra, doncs també a criteri de la persona assessora, a criteri de la persona avaluadora, pot ser que hi hagi algú que hagi de fer alguna entrevista més, però de forma general són aquestes les entrevistes que s'estableixen i la metodologia és virtual, preferentment virtual. Ens pregunteu també com podeu contactar amb nosaltres en cas que tingueu dubtes sobre la inscripció. Doncs, com hem comentat abans, quan hem entrat a la inscripció, heu vist el bàner si necessites ajuda, que obre un formulari i que ens arriba directament per contactar, per intentar solucionar la incidència i contactar. Aquí a l'agència tenim diverses persones que atenen els formularis. En principi mirem de donar resposta sempre. Al mateix no ens consta que tinguem consultes pendents de resposta. De tota manera, hem vist que hi havia un comentari en el xat, si sabeu d'algú en concret al que no s'ha donat resposta mitjançant aquest formulari, ens podeu enviar un correu electrònic a la nostra adreça, habilitació.fpcat@gencat.cat, està en el xat també, i mirarem de saber què ha passat amb aquesta inscripció. Bé, aquestes són les preguntes que ens heu fet arribar, perquè, com us dic, algunes de les que ens heu enviat són reiterades, però bàsicament són aquestes les preguntes. Si hi ha alguna pregunta que considereu que no s'ha donat resposta, doncs estic veient que el xat està molt mogut. Ara mateix no he estat llegint les darreres aportacions perquè estava fent la presentació, però mirarem aviam si podem donar resposta a alguna altra. Un moment, sisplau. A veure, en principi hem anat donant resposta a les preguntes que hi havia en el xat. Llavors, ara donem resposta a les noves que han anat apareixent. Diu, quant temps es triga en obtenir el certificat de professionalitat o acreditacions parcials des de la sol·licitud? A veure, el certificat d'unitats de competència acreditades ja és per si una acreditació parcial. La persona no ha de sol·licitar res del certificat de professionalitat. Quan la persona acredita totes les unitats de competència del certificat, llavors és quan pot sol·licitar. Des que la persona acaba el procediment fins que pot sol·licitar-ho, ha de passar un interval de temps d'uns 3 mesos per tal que tota aquesta informació es registri a les aplicacions corresponents i quan la persona va
sol·licitar el certificat de professionalitat al SOC, el SOC pugui comprovar que aquesta persona veritablement ha acreditat aquestes unitats de competència. Per tant, jo diria això, que des que acaba d'esperar uns 3 mesos i el temps que triga, evidentment, el SOC a poder emetre aquest certificat de professionalitat. Hi ha un altre que diu el tema per ser avaluador assessor. Ja l'hem anat responent en el xat. A la nostra pàgina web, jo no puc compartir-ho, però si podeu posar, sisplau, la part d'acreditació i la vaig comentant. Intentarem ara compartir la pàgina web per tal de poder-vos dir exactament què és el que s'ha de fer. Si entrem a la nostra pàgina web, com veieu, aquí hi ha els 2 apartats que us han explicat. Heu d'anar a SOC col·laborador del servei d'acreditació. I quan esteu aquí, a l'apartat de comissió avaluadora, i llavors aquí a la banda dreta, aquí hi ha tota la informació de la comissió, el que es paga. Si baixes una miqueta, Joana, sisplau, aquí hi ha informació de funcions i indemnitzacions de les persones assessores i membres de les comissions, no cal que entris. L'habilitació explica com es fa l'habilitació, com es fa la selecció de persones assessores i membres de les comissions avaluadores i després hi ha recursos per a les comissions avaluadores on hi ha vídeos, expliquem les seves actuacions. Llavors, al principi, una mica més amunt, Joana, aquí hi ha el formulari per a les persones interessades en fer el curs. Les persones que estan interessades en fer el curs han de clicar aquí i aquí s'obre un formulari on se li demanen les seves dades i té els requisits per poder ser persona assessora i avaluadora. Els requisits són tenir 4 anys d'experiència com a docent que hagi aprovat les oposicions per ser professor o professora de formació professional o com a formador dels cursos dels certificats de professionalitat o com a persona experta del sector professional, de l'àmbit professional. Aquí, com a experta, també s'inclouen les persones que treballen com a professores en un centre concertat o en un centre privat de formació professional, dels títols de formació professional, o també formadors de la contínua. Llavors, aquests 3 tipus de col·lectius, si tenen 4 anys d'experiència, tenen els requisits per poder ser persona assessora i avaluadora, han d'emplenar aquest formulari. Llavors, quan s'emplena el formulari, nosaltres ens posem en contacte amb aquesta persona per tal que faci el curs, si té els requisits, i ha de fer el curs, que és un curs d'autoaprenentatge de 15 hores que es fa online. Llavors, una vegada la persona fa el curs i el supera, ha de fer una declaració responsable dient l'experiència que té i una vegada fa aquesta declaració, nosaltres la registrem amb les qualificacions que ens ha manifestat en la declaració responsable. I així seria la manera de poder fer. Llavors, una vegada la persona està habilitada, des d'aquí, des de l'agència ens hem posat en contacte amb totes les persones. En principi ja he vist que hi ha alguna persona que diu que amb ella no ens hem posat en contacte, però en principi ens hem posat en contacte amb totes les persones per tal de si volen participar en el servei d'acreditació. Si hi ha alguna persona que no ha arribat aquest missatge pel que sigui, doncs no hi ha cap problema. Ens pot enviar un correu a la nostra bústia, la d'habilitació, que us ha comentat la Sílvia i hem posat en el xat, i de seguida mirem a veure què ha passat i a veure com pot participar, perquè és que necessitem que persones habilitades, penseu que aquest és un servei obert, tenim quasi 10.000 persones inscrites i, clar, necessitem persones habilitades per assessorar i avaluar, o sigui que encantats que estigueu disposats a participar i us ho agrairem moltíssim. La bústia d'habilitació és només pels professionals. Les persones que necessiten, les persones usuàries que necessiten posar-se en contacte tenen la bústia que està a la nostra bústia de contacte, que està a la nostra pàgina web i llavors poden contactar amb nosaltres mitjançant aquesta bústia. Preguem, sisplau, que aquesta bústia d'habilitació no la passeu a les persones usuàries perquè les persones que ho gestionen no donen resposta a les persones usuàries, és un altre equip. Llavors, les respostes us les passarem, o bé us les passarem per escrit o bé les penjarem en l'espai de recursos. Això encara ho hem d'acabar de definir amb
amb l'equip, però evidentment les tindreu disponibles. Si no ets profe, no pots assessorar avaluador. No. Són els tres tipus de persones que hem comentat. Professor amb la posició, formador de certificats de professionalitat o experts de l'àmbit del sector productiu. També dins d'aquest col·lectiu d'experts estarien els professors de la formació contínua, formadors de la formació contínua, i professors de cicles formatius dels centres privats o centres concertats. I una altra pregunta, si vaig fer el curs d'assessor avaluador del 2015, encara estaria vigent la meva acreditació per poder treballar? Sí, està vigent, Està vigent, hauríem de mirar... Si qualsevol dubte, us podeu adreçar a nosaltres a través de la bústia de correu d'habilitació i us responem, per si teniu, no sé, o si no s'han posat en contacte amb vosaltres o per qualsevol cosa, ens escriviu i de seguida donem resposta per tal de veure què ha passat. Però la persona que ha fet el curs del 2015, si és el curs d'assessors i avaluadors del procediment d'acreditació de competències, aquesta habilitació encara és vigent. Sí, us hem compartit aquí mitjançant el xat l'espai de recursos, per si us voleu actualitzar. De totes maneres, us ho compartim per tal que ho pugueu visualitzar. Aquí teniu l'espai de recursos, que és obert, no necessiteu disposar d'usuari per entrar al campus, Àgora. Podeu accedir-hi amb l'enllaç que us hem compartit mitjançant el xat, que és el que veieu aquí a dalt. I aquí hi ha la mateixa informació que trobaríeu en el curs, però si algú us vol habilitar com a persona assessora o avaluadora, ha de passar pel curs, perquè l'única diferència que hi ha és que en el curs haurà de superar uns tests que hi ha publicats. Però el que és la documentació d'estudi la teniu aquí, en format virtual o dinàmic i en PDF descarregable. Ara, tot just avui comencem la segona edició i s'ha ampliat una miqueta en un bloc nou perquè vam fer un recull de propostes de millora i les hem aplicat en aquesta segona edició, que en breu també reflectirem aquí en l'espai de recursos. Però aquí, si algú que ja està habilitat vol fer un repàs, no cal que torni a fer el curs, però sí que pot actualitzar-se entrant aquí, en aquest contingut, i consultant. Són Genialis o bé els PDFs, d'acord? Molt bé. Si voleu compartir, sisplau, la declaració responsable, perquè hi ha alguna persona que demana l'ampliació per poder-li mostrar com es fa. En cas que estigueu habilitats com a assessors i avaluadors en alguna qualificació i vulgueu ampliar la vostra habilitació, ho podeu fer, ara us ho mostraran, com fer-ho a través d'emplenant la declaració responsable. I posarem l'enllaç aquí també al xat. Mentre buscant la declaració responsable, vaig responent, diu, si fas assessorament, he entès que reps una indemnització econòmica o bé una retribució econòmica. Sí, correcte. Per les tasques d'assessorament i avaluació hi ha una retribució econòmica que està publicada aquí a la nostra pàgina web. Com hem anat abans a l'espai de les comissions avaluadores, hi ha les indemnitzacions que podeu consultar. Si no hem estudiat magisteri però tenim al cap, podem ser assessors? No, és que no té res a veure. Els requisits són 4 anys d'experiència, o bé com a docent, o bé com a formador de certificats de professionalitat o com a persona experta. No té res a veure això, de magisteri, no. És docent de formació professional, formador o formadora de certificats de professionalitat o persona experta en el sector. Torno a insistir, no és el CAP, sinó són 4 anys d'experiència com a docent de formació professional o com a formador del CP o com a experta en el sector professional. Aquí hi ha una pregunta que és molt interessant. Diu, si un usuari fa la inscripció a un àmbit que no és el que li pertoca, ha de tornar a fer la sol·licitud o no és necessari? En aquest moment no és necessari, perquè tenim contemplat que, clar, com hi ha 183 àmbits, la persona es pot equivocar i pot escollir un àmbit que no toca. Doncs simplement, si la persona assessora ho detecta, la persona usuària ha d'emplenar un full de canvi d'àmbit i se li fa el canvi d'àmbit, per tal que no hagi de fer una altra vegada la sol·licitud. I això ja ho arreglem internament a través de l'agència.
Més que res per tranquil·litzar les persones que si s'equivoquen no hi ha problema. A veure, la persona assessora ho identifica i es modifica l'àmbit al qual s'ha inscrit. Diu, si fem bolos com a assessors o avaladors i hi ha incompatibilitats a nivell de funció pública, bueno, a veure, en el cas que sigueu treballadors públics i tingueu una activitat principal i vulgueu exercir també com a assessors i avaladors, doncs ens regim tots per la normativa d'incompatibilitats, per exercir una segona funció. Aleshores, la norma, la 21 de l'any 1987, contempla una excepció pel cas dels docents, perquè en el seu cas no han de tramitar la sol·licitud de compatibilitat, però la resta de col·lectius sí que l'han de tramitar. Per tant, entenc, si esteu en una oficina, entenc que no sou docents i si volguéssiu exercir com a assessor i avalador, doncs hauríeu de fer la sol·licitud de compatibilitat. La nostra experiència fins ara és que totes les que es tramiten es concedeixen sense problema. Però sí, s'ha de presentar una sol·licitud de compatibilitat a la vostra unitat de personal. Sí, veig que hi ha algunes preguntes de que si necessitem persones assessores i avaladores. Sí, us ho confirmem que sereu molt benvinguts si formeu part de les comissions avaladores. Evidentment, ja com he comentat, hi ha moltíssimes sol·licituds i fan falta mans per ser persona assessora i avaladora. O sigui que us poseu en contacte a través de la bústia, si esteu habilitats, a través de la bústia d'habilitació i, evidentment, si teniu disponibilitat, doncs podreu formar part d'una comissió avaladora. No hi ha cap problema, Si una persona vol acreditar en dos àmbits diferents entre si, però en els quals té experiència i formació en els darrers 15 anys, ho pot fer a la vegada? No, tal com ha comentat la Sílvia, és millor que primer faci la inscripció d'un àmbit i quan acabi la faci de l'altre, perquè és possible que hi hagi unitats de competència repetides i per tal que no les hagi d'assessorar dues vegades, perquè la nostra aplicació no ens permet identificar-ho. Tenim una aplicació antiga que estem preparant una nova que serà, que farà de tot, no? Però ara de moment tenim l'antiga i no permet identificar aquestes coses perquè està preparada per convocatòries específiques, concretes. Per tant, és millor recomanar sempre que primer faci la inscripció d'un àmbit i quan acabi faci del següent. Bé, doncs, si us sembla, deixaríem aquí. Pensem que hem donat resposta a les preguntes que ens heu anat formulant. De tota manera, disposeu del nostre correu de contacte perquè si hi ha alguna pregunta que ha quedat en el tinter o se us acut alguna pregunta després d'aquesta sessió, doncs ens la pugueu fer arribar. Per part meva i en nom de l'agència us hem de demanar disculpes reiterades per tots els problemes tècnics que hem tingut en aquesta sessió i que, honestament, no ens havíem trobat fins ara. Esperem que l'explicació no hagi estat gaire feixuga. Hem volgut fer un repàs de tot el que és el servei d'acreditació, perquè vam pensar que en aquesta sessió esteu persones de perfils diferents, amb experiències diferents, i que anava bé a tots fer una mica de bany de tot el tema del sistema FPCAT. Properament us farem arribar un certificat d'assistència a aquesta sessió i, com us deia, quedem a la vostra disposició, tant les persones de l'equip de l'àrea d'acreditació com la resta de l'agència, per atendre qualsevol dubte que pugueu tenir. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Adéu-siau.